I ara una exposició que combina música i art. La Galeria d'Art Artemisia de les Franqueses ha unit aquest divendres els quadres de l'exposició Trossos de llum de Tomàs Sunyol amb un piano i un violoncel. Així s'ha fet un concert solidari organitzat en benefici de Creu Roja i dels seus programes d'alimentació infantil. Els assistents han escoltat peces de compositors clàssics com Tchaikovsky o Chopin. Doncs ha anat superbé, hem fet una entrada anticipada, vam vendre 60 i alguna més extra que ens vam veure apretats a vendre. Toquen la Mariona Camats, l'Eudald Buch, els dos són joves promeses aquí del Vallès i estem molt contents que hagin acceptat de venir també d'una manera altruista. Treballem l'aspecte de beques menjador durant l'època escolar i una vegada acaba els cursos i les èpoques de vacances continuem donant aquesta ajuda ja tant al nen com a la família perquè pensem que l'edat infantil és l'edat més preocupant perquè és molt important pel desenvolupament del nen i a futur això pot tenir conseqüències i desgraciadament hi ha un 29% d'infància amb risc de pobresa i hem d'ajudar una miqueta que se'n puguin sortir.